Filet d'or, saps què faran enguany pel nostre aniversari? Catalineta, enguany, des del Teatre Principal de Santanyí i en streaming, els alumnes de secundària presentaran noves propostes per batejar sistemes estel·lars amb noms de la nostra cultura. Hauran de convèncer el jurat i el vot popular per guanyar un dels premis. I a més, durant el recompte de vots hi haurà diverses actuacions, incloent una lectura de rondalles. A l'hora baixa, des del Bisbe Verger, els més joves escriuran la seva pròpia història estel·lar en un ambient festiu, evocant la nostra herència rondallística. Després del planetari, dissenyaran la seva missió i construiran el seu propi coet d'aigua que llançaran cap al nostre sistema. Hi haurà premis per categories. Alhora, gaudirem dels jocs de taula i llenç en directe. Ja al capvespre, aprofitarem per observar en les associacions astronòmiques de les illes. Ho farem des de llocs arqueològics, com per exemple a l'Estelalla de Can Jordi, explicant tant el seu significat històric com legendari. Diuen que els gegants són els responsables d'aquell lloc tan meravellós. I si afegim un sopar típic a l'equació, millor que millor. Què et pareix, Catalineta? Bon dia a tothom, Moltes gràcies per ser aquí. És un plaer tenir aquí a tots vosaltres, a tots els estudiants i a l'alumnat i el professorat del Col·legi Bisbe Verger, de l'Escolania de Lluc, de CIES de Miauguet i de l'Institut Joan Alcover. Moltes gràcies per ser aquí. Un aplaudiment per tots. Sé que heu fet molta de feina i avui tots vosaltres laboreu. I res, no sé si ja està... Com ja sabeu, venim aquí a celebrar el segon aniversari de la Catalineta i la Filet d'or en el firmament. Fa 2 anys ja que a través del concurs Name World 2022 el sistema WASP 166 va deixar de tenir només una matrícula i li van posar el nom de les protagonistes de la rondalla mallorquina en la Filet d'or. De tal manera que tenim la Catalineta com l'exoplaneta i la Filet d'or com l'estrella. I això ho vam aconseguir gràcies al suport de tots i a fer moltes activitats divulgatives, moltíssimes, totes en les associacions culturals, en les associacions astronòmiques i, com podeu veure, sobretot en els centres educatius. I una cosa que hem continuat fent, celebrant, és la creació de propostes estel·lars. Aquesta és la 3a edició del nostre concurs i, com podeu veure també, tenim els guanyadors de l'any passat, de l'edició del concurs del nostre cel. I enguany veureu com els nostres alumnes han fet propostes que mesclen els sistemes estel·lars, la ciència, l'espai, per posar-los noms de la cultura de les illes. I queden propostes tan guapes com les que vàrem enviar l'any passat a Name World. Quan es transmeten a les noves generacions. Ho poden demostrar tant a les històries que compten les estrelles del cel com les rondalles a les Illes Balears. Per això, els nostres joves defensaran aquesta proposta. Quina estrella i exoplaneta hem escollit? Hem escollit l'estrella WASP 166 i l'exoplaneta WASP 166b, que es troben a la constel·lació Hydra, i l'exoplaneta es va descobrir el 2019. D'on han tret els noms? Els han tret d'una rondalla mallorquina titulada la Filet d'or. Aquesta és la rondalla on s'han inspirat per posar noms a l'estrella i a l'exoplaneta. Tracta sobre una nina que es diu Catalineta que un dia es va trobar per el carrer una serp daurada.
però va pensar que era un fill d'or. Se la va dur a casa seva i la va criar. Un dia la serp es va escapar i es va convertir en una serp marina, però li va concedir un do. Cada vegada que ella es pentinés, desprendia del seu cabell or, perles i diamants. Ara vos explicarem les similituds que hem trobat entre la rondalla i els noms. Quin nom hem escollit per l'estrella? El nom de l'estrella és filet d'or, perquè la rondalla que hem escollit tracta sobre una serp marina daurada i l'estrella també és de color daurat. L'estrella es troba a la constel·lació Hidra, que representa la forma d'una serp marina, com la serp Nefilet d'or. Quin nom hem escollit per a l'exoplaneta? El nom de l'exoplaneta és Catalineta. L'exoplaneta tarda 5 dies a completar la seva òrbita de translació al voltant de la seva estrella. 5 dies allà és un any. Això vol dir que la seva òrbita és molt propera a l'estrella. L'exoplaneta és jove, ja que amb la temperatura tan alta que té i és un planeta gasós, si no fos jove ja s'hagués desintegrat. La Catalineta era una nina petita, com el seu radi orbital i tamany de l'exoplaneta, que és més petit que el de Júpiter. Aquesta ha estat la nostra proposta. Gràcies. Esperem que us hagi agradat tant com a nosaltres fer aquest projecte. I aquesta és la proposta en la que vàrem guanyar el concurs Name Més Vols i, com he dit abans, així ho repetim a cada any, a cada edició del nostre concurs, i per fer-ho hem estat tots els alumnes, els professors i els membres del jurat hem estat interactuant per poder presentar-vos avui, en el dia de l'aniversari, unes altres propostes. I per fer-ho, els alumnes han consultat les bases de dades astronòmiques oficials que s'han recopilat gràcies a satèl·lits espacials, entre d'altres mitjans, que enviem per damunt l'atmosfera per evitar efectes meteorològics i poder observar durant molt de temps a diferents regions del cel en tots els telescopis que tenim a cada satèl·lit. Amb aquests telescopis obtenim la intensitat lumínica, la quantitat de llum que ens arriba de cada estrella i veiem si varia. L'objectiu final és trobar planetes com la Terra al voltant d'estrelles com el Sol que estiguin a la zona d'habitabilitat de l'estrella. Això no és res més que tinguin aigua en estat líquid, que puguin tenir aigua en estat líquid. I ara vos posaré un exemple que és ben adequat, perquè aquí tenim una filet d'or i així com varia la seva intensitat lumínica en el temps. I igual que aquí veureu passar Venus per davant del Sol, quan passa en aquesta lineta i mos saluda, veureu aquí una baixada, que com ha dit a la proposta, cada 5 dies en aquesta lineta fa aquest saludor. I ja quan surt de davant la filet d'or, podem sentir la filet d'or, que és el que ens diu, perquè recordeu que això és la veu de la filet d'or que ens diu cosa, i aquesta cosa que ens diu és com és, quina estructura té, quines característiques té aquesta estrella que és tan nostra. I clar, en aquests treballs que han fet els alumnes, que han cercat en aquestes bases de dades, no sols hi ha estrelles com la filet d'or, no sols hi ha estrelles com el Sol, també veureu que hi ha unes propostes que, per exemple, tenen estrelles de tipus M, com Proxima Centauri, que són estrelles que tenen molta activitat magnètica a la seva superfície, a més, són més fredes i viuen molt més d'anys. També hi ha propostes que han triat un sistema estel·lar que té una estrella binària, és a dir, hi ha dues estrelles i una d'elles té un exoplaneta. És un cas aparegut en el de TOI 1338b, tot i que no és exactament el mateix. Però enguany, a més, heu estat molt valents. Moltes propostes tenen sistemes múltiples, amb 2, 3, 4, 5, inclús hi ha un grup que s'ha atrevit amb 8 exoplanetes.
I tots d'ells tenen un nom que té a veure amb la nostra cultura, amb les nostres illes, però ho han tingut que relacionar amb les característiques dels exoplanetes, perquè, com ja sabeu, poden saber quines característiques tenen, comparant-les, a més, amb les característiques dels planetes del nostre propi sistema solar. En tenim alguns exoplanetes que són com Neptú, d'altres que són gegants gasosos, d'altres rocosos més grossos que la Terra i d'altres més petits. I vull fer un petit incís, perquè a mesura que cada any he anat a cada institut, he anat actualitzant aquesta xifra, ara mateix està a 5.862, però quan vàrem començar la nostra aventura, quan a Filet d'Or encara només era WASP 166, hi havia només 5.178 exoplanetes confirmats. És a dir, quasi 700 exoplanetes han estat confirmats durant aquests 3 anys. Només se n'han batejat 20 i un d'ells ens representa tots en el firmament. O sigui que, perquè vegeu la importància d'aquesta fita. I bé, com he dit, la temàtica de cada grup la van triar i l'havien de relacionar amb els exoplanetes. Hi ha hagut enguany temàtiques diverses i algunes d'elles tenen a veure amb les rondalles mallorquines, amb un exemple tan conegut com és el de la flor romanial, o també les llegendes dels gegants, que són criatures típiques de les nostres rondalles. També tenim temes més terrenals, però igualment importants per a la nostra cultura i per les nostres illes, que són la nostra geografia, per exemple, les eines que empleem en el camp, etc. I no podríem fer aquest concurs si no fos també perquè els membres del jurat han col·laborat tant amb els alumnes com amb el professorat. Aquests membres del jurat formen part de diferents institucions d'arreu del món. Tenim en Maite Beltrán Sorolla, de l'Institut Nacional d'Astrofísica d'Itàlia, en Alberto Domingo Grau, del Centre d'Astrobiologia, en Belén López Martí, de la Universitat Sant Pablo, en María Lares Martíz, de la Universitat Embry Rice Aeronautical University de Florida, en Josep Saumell, de la Universitat de Guanajuato, a Mèxic, n'Amèlia Ortiz, de la Universitat de València, i n'Àlex Bañó-Viñuales, de la Universitat de les Illes Balears. Moltes els hi podem donar un aplaudiment, perquè ells s'han encarregat de donar el suport científic en aquestes propostes i també veure quines propostes han arribat a la final. Lamentablement no totes, n'hi havia moltes que no han pogut ser perquè tenim un límit de temps. Llavors, moltes gràcies a tots per la vostra participació. Tenim 3 tipus de premis, ja ho vàrem fer l'any passat. Hi ha 2 categories per jurat. Tenim la categoria a menció científica, és a dir, donarem el premi a la proposta que hagi tingut una major rigorositat en quant a la ciència que hi ha dins, que la que hagi relacionat millor el seu sistema estel·lar amb les característiques dels personatges, els llocs de les nostres illes. I després tenim la menció artística. La menció artística també és un altre premi que dona el jurat i que se premia la major creativitat. I, finalment, tenim la votació popular, a la qual tots, tant els nostres espectadors a través de l'streaming com vosaltres, podreu votar a través del nostre formulari. I llavors també tots 3 tenen premis i vos presentarem els premis just en el moment de la presentació. I si voleu podem passar
ja a començar a defensar en els alumnes de tots 4 instituts. Jo ara vos indicaré quin grup ha de pujar i, a més, per favor, pugeu per aquestes escales d'aquí. Bé, tindreu 3 minuts per explicar la vostra proposta i després posarem el vídeo que heu fet per presentar-ho a tothom. Així que el primer grup és, per favor, que pugi els posidoniers. Un aplaudiment per els posidoniers. Ja sabeu, teniu 3 minutets, podeu dir el que voleu i endavant. Bones, nosaltres formem part del grup dels posidoniers i som Martí Granados i jo som Lugo. I aquí també estan en Dani, na Júlia i na Dèlia. Per què aquest projecte? A través d'en Sebastià Barceló i el nostre professor de matemàtiques i física i química se'ns va proposar fer el projecte al nostre cel, que fa un parell d'anys es fa al nostre centre per poder apropar la ciència i més concretament l'astrofísica a través de la nostra cultura mallorquina a tota la nostra comunitat educativa. El nostre primer objectiu era cercar un terme que ens identificés com a grup i com a terra, i va sorgir el tema de la Posidònia. Bé, per què hem elegit el tema de la Posidònia? Hem elegit la Posidònia perquè és una planta endèmica del Mediterrani i creiem que seria molt idoni per representar-nos en el nostre cel. La pèrdua d'aquesta Posidònia supondria un gran problema per tota la humanitat i hem decidit posar-li aquest nom perquè quedi constància més enllà de les nostres terres, el més enllà, l'univers. Així, la gent la coneixeria i començarà a prendre consciència de la importància que té. A partir del nom posidoniès, vàrem anar cercant paraules que es poguessin relacionar amb la Posidònia. I van sortir els termes d'arenal, fonoll marí i Posidònia. Arenal, perquè la Posidònia viu dins l'arena, com l'exoplaneta viu en l'estrella. També tenim el fonoll marí, que comparteix l'hàbitat en l'arena i la Posidònia. Una vegada ja triats els noms que ens poguessin identificar, vàrem cercar el sistema més adequat amb aquestes característiques i vàrem trobar el sistema amb l'estrella TIC 1392 70 66 5, amb els exoplanetes TIC 1392 70 66 5B i TIC 1392 70 66 5C. Esperem que la nostra proposta sigui elegida perquè així les nostres terres, la nostra mà, ens il·luminarà des d'allà dalt. Moltes gràcies. Hola, nosaltres som alumnes de tercer d'ESO del Col·legi CC Bisbe Verger i el nostre grup és el dels Posidoniers. I estem formats per el Martí, en Daniel, na Dèlia, na Júlia i jo, Nugo. I hem escollit l'estrella TIC 1392 70 66 5 amb 2 exoplanetes, 1392 70 66 5B i 1392 70 66 5C. TIC 139 270 665. És l'estrella d'aquest sistema i l'hem posat aquest nom d'arenal perquè té una gran similitud amb el nostre Sol. Té aquest nom perquè s'assembla a un arenal en el context de que els planetes giren al seu voltant, tal com les plantes a les quals representen arrelen a l'arena. Fonoll marí 1392 70 66 5B i li hem posat aquest nom ja que és una planta que creix a les costes de les Illes Balears. I Posidònia 1392 70 66 5C, que ha rebut aquest nom perquè, a més de compartir el concepte anterior, està situat a la zona on l'aigua es pot trobar en estat líquid, perquè la Posidònia és una planta marina. Les similituds no s'acaben aquí, ja que la Posidònia surt d'aquesta zona durant la seva òrbita, al igual que la Posidònia surt de l'aigua quan d'aquesta mou. Així que podríem dir que el cicle de traslació és també el cicle vital d'aquest planeta. El següent grup que pujarà són les Astrobalears. Per favor, pugeu.
Si voleu, podeu agafar el micro. Endavant. Bon dia, nosaltres som les Astrobalears i venim a presentar-vos la nostra proposta. Hem triat com a sistema a Kepler 55, que es troba a una distància de 1.219 anys lluny del nostre sistema i que està situat a la constel·lació Lira. Decidim que Kepler 55 era el sistema que triaríem, especialment pels 5 exoplanetes que contenia, ja que el significat que li hem donat fa referència a les 5 illes que conformen les Illes Balears. Per tant, hem anomenat a Kepler 55 com Balearis. Els 5 exoplanetes confirmats són Kepler 55d, Kepler 55e, Kepler 55f, Kepler 55b i Kepler 55c. Kepler 55d, com l'exoplaneta més pròxim a la seva estrella i, per tant, més calent, l'hem denominat Bellver, un castell molt important per a Mallorca, l'illa més calenta de Balears. Després tenim a Kepler 55e, que l'hem denominat com Enciola, que fa referència a Cabrera, pel seu fa, ja que aquest exoplaneta és molt petit, igual que Cabrera ho és de les Illes Balears. El següent exoplaneta d'aquest sistema és Kepler 55f, al qual hem denominat Toleyasa. Situat a Eivissa, Toleyasa és la muntanya més alta de la seva illa, amb 475 metres d'altura. Per tant, podem dir que és com si fos una superterra, com Kepler 55f. Per una altra banda tenim Kepler 55b, que és el penúltim exoplaneta d'aquest sistema. Va ser un dels primers a ser descoberts, per tant com si fos un dels més antics, al qual el podem relacionar amb Alaior, un dels pobles de Menorca amb més jaciments històrics trobats, en el que confirma que va haver civilitzacions molt antigues. Finalment, tenim a Kepler 55c, que gràcies a la seva posició llunyana a la seva estrella li hem denominat Barbària, que és el cap que està més al sud de Formentera i de totes les Illes Balears. I així és com anomenaran els exoplanetes del nostre sistema Balearis. Gràcies. Hola, som les Astrobalears. Hem escollit com a sistema exoplanetari a Kepler 55, que es troba a una distància de 1.919 anys llum del sistema solar i que està situat en la constel·lació de Lira. Decidim que Kepler 55 era el sistema que triaríem, especialment pels 5 exoplanetes que contenia, ja que el significat que li hem donat fa referència a les 5 illes que conformen les Illes Balears. Per aquesta raó, nomenem el sistema planetari Kepler 55 com Balearis. Els 5 exoplanetes confirmats en aquest sistema són Kepler 55d, Kepler 55e, Kepler 55f, Kepler 55b i Kepler 55c. En primer lloc tenim Kepler 55d, com l'exoplaneta més pròxim a la seva estrella i, per tant, més calenta. L'hem denominat Bellver, un castell molt important per a Mallorca, que és la illa més calenta de Balears. Després tenim a Kepler 55e, al qual li hem posat el nom d'Enciola, en referència a l'illa de Cabrera al seu fa. Per ser l'exoplaneta més petit d'aquest sistema, al igual que Cabrera ho és de les Illes Balears. El següent exoplaneta d'aquest sistema és Kepler 55f, al qual li hem posat de nom Toleyasa. Situat a Eivissa, Toleyasa és la muntanya més alta de la seva illa amb 475 metres d'altura. Per tant, és com si fos una superterra, com Kepler 55f. Kepler 55b és el penúltim exoplaneta d'aquest sistema. Va ser un dels primers a ser descoberts, per tant, un dels més antics, una cosa de la qual podem relacionar amb Alaior, per ser un dels pobles de Menorca amb més jaciments històrics trobats, en el qual confirma que van haver civilitzacions molt antigues. Finalment està l'exoplaneta Kepler 55c, que gràcies a la seva posició llunyana a la seva estrella l'hem associat amb el nom de Barbària, que és el cap que està més al sud de Formentera i de totes les Illes Balears. Així és com anomenarem els exoplanetes del nostre sistema Balears. Que pugi, per favor, el grup de romanians. El teatre és vostre.
Bé, bon dia, jo sóc na Paula Camps i ell és en Guillem Alomà i representem avui el nostre grup, els Romanials, que està format per na Sílvia Lasalle, en Mateo Trombeta i en Pau Ferrer. Bé, el tema de la nostra proposta és la flor romanial i que és una rondalla popular de Mallorca que l'hem elegida que representa molt bé la cultura mallorquina i perquè ens recorda la nostra infantesa, ja que era una rondalla que nosaltres ens contaven els nostres padrins. Bé, ara el meu company l'explicarà un poc. Bé, doncs ara, com ha dit la meva companya, us faré un resum molt breu de la rondalla. Aquesta història conta que hi havia un rei que estava molt malalt i l'únic remei que tenia per curar-se era la flor romanial. I va dir als seus 3 fills que l'anessin a cercar i qui la trobés seria el pròxim rei. Després de molts de mesos de cercar-la, el germà petit la va trobar, però el germà gran el va traicionar i el va enterrar sota terra. El germà gran li va contar a son pare i sa mare que ell l'havia trobat i se'n va dur tot el mèrit, però al cap d'un dies una flauta màgica va revelar la veritat i el rei i la reina van empresonar el germà gran a la presó i van rescatar el germà petit i aquest va ser el successor i el pròxim rei. Bé, doncs com ha dit el meu company, a la rondalla són 3 germans i això és els noms que hem elegit per als exoplanetes, ja que el sistema que hem triat és el KIC 101893 i té 3 exoplanetes, com 3 germans que són a la rondalla, en Joanet, en Bernadet i el germà gran. Després, per la flor romanial, l'hem relacionada amb l'estrella, ja que totes dues són d'un color blau cel i molt brillants, així que l'estrella se diu flor romanial. Bé, ara ell explicarà el motiu científic. I per finalitzar, el motiu científic és el següent. A la història, els 3 germans surten a fer una aventura per trobar una flor màgica vagament coneguda. I en el nostre sistema de planetes hi ha una situació similar. Dels 3 exoplanetes, que són els 3 germans, se'n tenen molt pocs coneixements i sobretot d'àmbit científic se'n saben molt poques coses. I de l'estrella, que és la flor romanial, és molt llunyana, se'n tenen molt pocs coneixements i no es pot veure a simple vista. I ara a la fi, el nostre vídeo. Moltes gràcies. Hola, som en Pau, Mateo, Guillem, Paula i Sílvia. Som el grup Els Romanians i esperem que vos agradi el nostre projecte, el nostre sèrie. Com a tema hem triat la flor romanial degut a que els seus 3 personatges principals, en Joanet, en Bernadet i el germà gran, sumat a la flor romanial, són les nostres propostes. Degut a que representen d'una forma molt bona el nostre sistema. Han triat aquest tema perquè forma part del ric patrimoni cultural de Mallorca i ocupa un lloc molt privilegiat en la memòria de la nostra infantesa. Aquesta rondalla és una de les més emblemàtiques i estimades de la cultura mallorquina i ha anat transmetent-se de generació en generació. Molts de nosaltres la recordem, ja que era una de les narracions més freqüents que ens contaven els nostres avis i àvies quan érem més petits. Per això ens ha semblat encertat recuperar i aprofundir en aquesta història, així contribuint a conservar-la per les futures generacions. Un dels motius per què també l'hem triat és una mica científic, ja que la rondalla són 3 germans que surten a la cerca d'una flor màgica que curarà el seu pare. Però el problema és que d'aquesta flor se'n coneix molt poc. Bé, doncs amb el nostre sistema tenim una situació similar. Se'n coneix molt poc dels exoplanetes i l'estrella és massa llunyana com per a veure-la a simple vista. Hem trobat un sistema que consta de 3 exoplanetes. El primer que representa en Bernadet, el segon que representa en Joanet i l'últim que representa el germà gran. També hem pensat que seria una bona idea relacionar l'estrella amb la flor romanial, ja que tenen el mateix color blau. Esperem que hagi estat una bona proposta. Moltes gràcies per haver-nos escoltat i adéu. Molt bé. I ara tenim un cas especial perquè és el torn dels exoblauets,
que són, com ja sabeu, l'Escolania de Lluc tenen un coro i van a cantar un poc, inclús internacionalment, i enguany, justament el dia de l'aniversari, els ha tocat anar a cantar a Tarragona, si no ho record malament. Llavors, per ser tots iguals, vàrem decidir que havien de fer també ells una defensa en públic, i ho varen fer amb els seus companys de classe i amb el seu professorat. Llavors ara posem un vídeo en què veureu que fan aquesta defensa. Bon dia, nosaltres som el grup dels exoblauets formats per alumnes de tercer i quart d'ESO de l'Escolania de Lluc. I vos presentarem la proposta que hem fet dels nostres anys. Jo som en Marc, ella la Marina i ells són en Jaume i l'Emili. En aquest projecte hem volgut donar nom al sistema estel·lar TOI 4010 de la constel·lació de Cassiopea. Aquest té una estrella de tipus K de color taronja i una temperatura un poc inferior a la del nostre Sol. L'orbiten 4 planetes, 2 gasosos i 2 de tipus Neptú, que estan a 579 anys llum de la Terra. Com a dada curiosa, podem dir que si volguéssim arribar amb un vehicle des de la Terra i suposant que estem descrivint un moviment rectilini uniforme a una velocitat de 100 km per hora, tardaríem uns 6.000 milions d'anys en arribar-hi. La nostra temàtica està lligada als cims de les Illes Balears, de manera que si en un futur en descobríssim més de planetes, hi hauria més noms disponibles per a aquests. Ens hem inspirat en una llegenda que diu que hi ha 4 columnes que aguanten Mallorca i que quan caiguin les 4, Mallorca s'enfonsarà baix la mar. Fet que guarda una estreta connexió amb Neptú, que li va dir a la reina Cassiopea que li enviaria un monstre marí que acabaria amb el seu regne. L'estrella l'hem anomenada Puig de Randa, ja que el massís de Randa està envoltat de llegendes de gegants i els nostres planetes són gegants. Els planetes s'anombran la Tortuga, la Pòpia, el Dent i la Picamosques. Aquests planetes estan bastant propers a l'estrella, tot i que el darrer està molt en fora en comparació dels altres 3. Per això, les òrbites dels 3 primers amb el darrer són molt diferents. A tot això, aquest sistema fou descobert el 2023. TOI 4010E, o el Picamosques, va ser descobert per l'Observatori Roque de los Muchachos, situat a les Palmes de Gran Canària. En canvi, els altres 3 planetes van ser descoberts per un telescopi, que forma part del TESS. Aquest es tracta d'un satèl·lit de sondeig d'exoplanetes en trànsit que s'encarrega d'escanejar una gran àrea de l'espai a través de càmeres de gran tecnologia, per tant, de descobrir nous exoplanetes. Esperam que us hagi agradat la nostra proposta. Com ho heu pogut veure, ho van fer davant dels seus companys i també haureu vist en el vídeo que van preparar aquesta maqueta on també es troben representat el sistema estel·lar i amb totes les seves característiques. Ho tindrem exposat, si no entenc malament, també avui a baixa en el vídeo Berger, ja m'ho confirmareu, i ara posarem el vídeo de la proposta. Des de temps antics, les Illes Balears han estat envoltades de llegendes. Però, i si aquestes històries estiguessin escrites a les estrelles? La nostra missió ens ha portat fins al sistema TOI 4010, una estrella a Cassiopea amb 4 planetes gegants que fou descobert l'any 2023. Conta la llegenda que Mallorca reposa sobre 4 columnes gegants i que, quan l'última caigui, l'illa s'enfonsarà sota el mar. Això ens connecta amb Neptú, el déu dels oceans, que segons la mitologia romana va voler castigar la reina Cassiopea enviant-li un monstre marí. Cassiopea és una constel·lació que té forma de M, un símbol que ens recorda la forma d'una serralada, la inicial de la paraula muntanya i la corona de la reina Cassiopea, vinculada a l'expressió coronar un cim. Els cims de les Illes Balears representen no només el nostre paisatge, sinó també la nostra identitat. I quin millor homenatge que tenir un sistema estel·lar amb el seu nom. És per això que hem batejat l'estrella TOI 4010, tipus K, com a Puig de Randa,
inspirats pel massís de Randa i les seves llegendes sobre gegants. Gegants com els exoplanetes del nostre sistema. Aquesta estrella és taronja i és un poc més petita en radi i massa que el nostre Sol. TOI 4010b és un planeta gegant tipus Neptú que hem anomenat la Tortuga, en motiu del Puig de la Tortuga. En aquest puig s'hi troba el talaiot de Seredat, anomenat Claper del Gegant. Conta la llegenda que un talaiot és una construcció prehistòrica feta amb pedres tan grans que sembla impossible que no sigui obra d'un gegant. Per tant, el nom d'aquest puig seria un homenatge tant a la mà per fer referència a un animal marí com als gegants que van construir els talaiots. Aquest exoplaneta és el més petit de tots i el més proper a la nostra estrella, sent la seva massa equivalent a 11 terres i el seu radi com una quarta part del radi de Júpiter. Tot això fa que tardi 1,3 dies en completar una volta al voltant de la seva estrella. TOI 4010c, també tipus Neptú, es diu una pòpia, inspirat en el cim de la Dragonera, la qual ha estat declarada reserva marina, un altre lligam amb Neptú. Es tracta del següent planeta més proper a l'estrella, motiu pel qual tardarà un poc més que la Tortuga a completar una volta sencera. Pràcticament doble la Tortuga tant en massa com en radi, sent la massa 20,31 terres i el radi com mig Júpiter. TOI 4010d i TOI 4010e, exoplanetes gasosos i llunyans entre ells, que rebran respectivament els noms de Galdent, Puig de Mallorca, i Napicamosques, Puig de Cabrera. Aquests noms s'inspiren en una llegenda de dos gegants enemistats que es llançaven pedres entre els seus cims, generant espurnes, que les hem relacionat amb el gas present en aquests dos planetes. La massa de Galdent és 32 vegades la Terra i el seu radi és similar al de Napòpia. A l'estar un poc més allunyat de la seva estrella, tarda 14,3 dies en completar una volta a l'estrella. En canvi, Napicamosques, fins al moment, és l'exoplaneta amb major massa i radi descobert en aquest sistema, tenint 2,1 Júpiters en massa i 1,9 Júpiters en radi i tardant 2,1 anys en completar una volta a la seva estrella. Les estrelles guarden històries que parlen del passat, el present i el futur. I si Mallorca s'enfonsa, serà només a la Terra, ja que el seu llegat brillarà per sempre a l'univers. Molt bé, moltes gràcies. I ara, després dels Oblauets, tenim el grup de Ceuta. Per favor, pujau. Bé, hola a tots i a totes, som na Lisa i na Clara del grup Esteu Talies Joan Alcover i avui vos venim a explicar la nostra proposta que es basa amb els elements del cel. Abans de tot, cal dir que hem triat l'estrella TOI 5634A amb un exoplaneta anomenat TOI 5634AB. A més, té una segona estrella, que és el TOI 5634B, però no hi ha cap exoplaneta que l'orbiti. El nom que els hi hem posat ha estat a la nostra estrella Rosassa i el nostre exoplaneta Rosetó. També hem de tenir en compte el nom de la nostra segona estrella, que és Buit. A més de basar-nos en els elements de l'esteu, ens hem basat en el fenomen que succeeix allà, i és el fenomen del buit, que succeeix quan la llum del sol passa per la rosassa major i es reflecteix a la paret de la nau central en forma de buit, que és el nom de la segona estrella. Rosassa és de color vermell, com la rosassa de l'esteu de Palma de Mallorca, i també comparant les dimensions entre el Sol, és unes dimensions molt més grans. Bé, i després el nostre exoplaneta té un període orbital de 2,2 dies. Això ho podem relacionar amb el dia 2 del 2, que és 2 de febrer, que és un dels dies en què podem observar el nostre fenomen del buit a l'esteu. A més, hi ha un segon dia que és dia 11 de l'11, és a dir, dia 11 de novembre, i és el temps que trigaríem en arribar en cotxe al nostre exoplaneta. És a dir, si aniguéssim a una velocitat de 60 milles per hora, arribaríem d'aquí 11 bilions d'anys. Bé, i fins aquí la nostra proposta. Espero que us hagi agradat molt i esperen que disfruteu del vídeo. Som a Ceuta i en aquest vídeo vos explicarem la nostra proposta. Pensam que és molt important conèixer la cultura de la nostra illa. Quan ens referim a la nostra cultura, també ens referim a tots els monuments que hi ha dins ella.
Entre aquests trobarem la seu de Palma. A més, té la segona nau central més alta d'Europa. La nostra proposta es basa en aquest fenomen, el fenomen del buit. Durant 5 minuts es pot observar com la llum del sol travessa la rosassa major i es reflecteix a la paret de la nau central. Així es forma la característica forma del buit. Quin exoplaneta hem triat? Per arribar fins aquí hem estat treballant moltes hores. Ens hem encarregat de cercar el sistema amb l'estrella i l'exoplaneta que més aspectes tenien en comú amb la nostra idea. Després de fer una àmplia recerca hem escollit el següent. La nostra estrella es diu TOI 5634A i l'exoplaneta és TOI 5634AB. Hi ha una segona estrella anomenada TOI 5634b, però no hi ha cap exoplaneta que l'orbiti. Quin nom s'han triat i per què? Hem elegit el nom de Rosassa per a l'estrella, degut al seu color i tamany, i Rosetó per l'exoplaneta. La segona estrella es dirà Buit, pel nom de la forma geomètrica que forma. Una de les característiques del sistema és el seu tamany. Aquest és molt petit, més que l'òrbita de Mercuri, igual que les Balears, que són unes illes bastant petites. En comparació al tamany del sistema, l'estrella i l'exoplaneta són bastant grans. A aquestes illes tan petites hi ha grans construccions com la Seu de Palma. Rosassa és d'un color vermellós, igual que la rosassa major de la Seu. A més, és d'un gran tamany. Rosetó té un període orbital de 2,2 dies i el fenomen succeeix només 2 pics de l'any. Un d'ells es fa dia 2 de febrer, és a dir, dia 2 del 2, i el segon és dia l'11 de novembre, o 11 de l'11. Si anéssim en cotxe a una velocitat total de 60 milles per hora, arribaríem d'aquí 11 milions d'anys. I aquesta és la nostra proposta. Adéu, gràcies. Enhorabona per aquesta proposta i ara continuarem amb el grup Trinxet. Sí, per allà, per favor. Teniu... Bé, sí. No sé si me sentiu. Bé. Endavant. Bon dia a tots. Nosaltres som en Tonet, en Miquel i en Joan Toni i en Corma, que estan segur per allà darrere. I som de l'Institut Ies de Miauget de Campos. I som el grup Trinxet. I vos venim a presentar la nostra proposta per anomenar un sistema planetari. Però abans de començar a anomenar també volíem donar les gràcies als nostres mestres que ens han ajudat, en Xavi, en Ainhoa, en Miquel, a tots els de Física i Química, i moltes gràcies. I bé, anem a començar a anomenar. Avui començarem amb la temàtica, la qual són les eines, utensilis i objectes tradicionals de Mallorca, tant de mar com de terra, ja que, a més, hem utilitzat unes paraules que estan en desús, ja que trobam que les hem de reivindicar. Per començar, presentarem el sistema, el qual és Kepler 90. Aquest sistema té 8 exoplanetes. En les seves òrbites estan ubicades a una distància parescuda entre el Sol i la Terra. Està a la constel·lació Draco i està a 2.835 anys llum, com anar a comprar pa. Bé, anem a començar d'un pic a anomenar planetes i estrelles. L'estrella, la qual és una nana groga i és parescuda al Sol, tot i ser un 20% més gran, l'hem anomenada fanal, ja que fa calor i il·lumina, però tampoc fa molta llum, ja que és relativament petita. Ara, per anomenar planetes els han dividit en 3 grups, ja que n'hi ha molts. Els primers són els únics 3 planetes rocosos del sistema, Kepler, B, C, I. Aquests planetes els han relacionat amb eines que tenen per la seva textura, ja que són rocosos. Kepler B és el mitjancer en tamany dels 3 i l'hem anomenat xerrac. Kepler B l'hem anomenat trinxet, ja que és el més petit del 3 i del sistema. I Kepler I l'hem anomenat destral. Seguidament direm el grup de Neptuns calents, que són 3 planetes gaseosos com Neptú, i són Kepler 90d, E i F. A Kepler 90d l'anomenarem Lleut, a Kepler 90e l'anomenarem Àmfora i a Kepler 90f l'anomenarem Bolitxet. Relacionant aquests noms amb els planetes, diguem que com que són Neptun calents i Neptú és el déu de la mà, els hi hem posat nom d'eines de la mà.
I finalment, per acabar, anomenarem els dos gegants gaseosos del planeta, Kepler 90G i H. Kepler 90G, que és el segon planeta més gros conegut, li direm saca, perquè una saca és grossa i fluixa, com pensant que és el nostre planeta. I finalment, a Kepler 90H, el més gran conegut, li direm bala de pala, perquè és el planeta gros i gasós. I com que és gasós, pensam que és fluix, com una nostra bala de pala, com una bala de pala. Bé, esperem que vos hagi agradat. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes, som el grup Trinxet de l'Institut Dies de Miauet, Campos, Mallorca, i vos venim a presentar la nostra proposta per anomenar el sistema planetari. Els integrants del grup són en Miquel Vidal, en Joan Toni Badell, en Colno Cerdà i en Tomeu Adrover, estudiants de quart ESO. El sistema que hem triat es diu Kepler 90. Està aproximadament a 2.500 anys llum. Consta de 8 exoplanetes i la seva estrella és una nana groga. El tema que hem triat són eines de Mallorca, tant de mà com de camp, perquè és una cosa que ens representa i que és d'aquí. També he triat aquest tema perquè n'hi ha moltes, i si troben més nous exoplanetes, hi ha molts més noms. Per començar, anomenarem la nostra estrella, que es dirà fanal. Perquè un fanal brilla, però no brilla molt, com la nostra estrella, que és una nana groga. Els exoplanetes els han dividit en diferents grups segons les seves característiques. Els tres primers són B, C i I, són el més a prop a l'estrella i són els tres únics planetes rocosos. Els han relacionat amb veïnes Catae, per la seva característica de que són rocosos. C és el planeta que està al mig i és el més groc. Per tant, li hem anomenat destral. El segon, més gran, que és el que està més a prop, B, l'hem anomenat xorrac o xerrac. I, que és el que està més en fora d'aquests tres, és el més petit, l'hem anomenat trinxet. Ara vos direm els següents tres planetes, que són Kepler 90T, E, F, els quals els tres són Neptuns calents. Neptú és el déu romà de les rius, fonts, mars i oceà. Per aquest motiu ho hem relacionat amb estris mallorquins que s'empleaven a la navegació i a la pesca. Kepler 90D l'hem anomenat llaüt i Kepler 90E l'hem anomenat àmfora. A Kepler 90F l'anomenarem bolitxet. Per justificar aquests noms de Kepler 90D, E, F, nosaltres podem imaginar que Kepler 90D és el llaüt i que darrere hi van Kepler 90E i F, que són àmfora i bolitxet. Finalment, anem a xerrar del darrer grup d'exoplanetes. Kepler G i H, que són dos gegants gasosos que hem anomenat Saca i Bala, ja que els han relacionat amb aquests dos elements buits. Ara sí, finalment, esperem que vos hagi agradat la nostra proposta i ha estat un plaer formar part d'aquest projecte. Moltes gràcies. Aquí teniu el resum, diríem, de tots els exoplanetes que han triat el grup Trinxet. I res, anem a passar al següent grup, el grup Pescadors, que fugi, per favor. Un aplaudiment. Bé, hola, bones a tots i a totes. Nosaltres som en Martí, en Miquel i bé, que estan aquí asseguts, en Marc Sánchez, en Marc Morales i en Marc Llull, i el nostre grup rep el nom de Pescadors. Bé, avui, com ha dit el meu company en Miquel, venim a explicar-vos la nostra proposta de nom del nostre exoplaneta que hem triat i rep el nom, com bé diu el nostre nom de grup, de pescador, rep el nom de Car Roig. Hem posat el nom de Car Roig perquè creiem que té una superfície bastant rocosa i el Car Roig sol viure a parts de la mar bastant rocoses i per això pensam que concorda bastant bé amb aquest nom. Bé, i el nom de l'estel li hem posat de nom pagès vermell, ja que té una gran similitud en els colors, que aquests colors són vermell, negre, com a brillant, un vermell així brillant, i... Bé, antes d'acabar, la nostra constel·lació és una constel·lació que està bastant cap a la profunditat i bastant oscura i pensant que el millor nom que podíem haver posat era el nom de la Morena.
Bé, moltes gràcies a tots, espero que us hagi agradat tant com a nosaltres fer aquest projecte i moltes gràcies per escoltar. Bones, som un grup d'espectadors i som en Marc Sánchez, en Marc Morales, en Marc Llull, en Martí i jo, en Miquel. I avui explicarem per què hem triat el nom del exoplaneta Cap Roig i el Pagí Vermell. Bé, començant per el nom del nostre exoplaneta, rep el nom de Cap Roig, principalment perquè, com diu el nom del nostre grup, els pescadors ens agrada molt els peixos. Però no només hem triat aquest nom perquè ens agradin els peixos, sinó que també l'hem triat ja que el cap roig és un peix que viu a una zona molt rocosa i la superfície d'aquest exoplaneta pareix una zona bastant rocosa com l'hàbitat del cap roig, i per això pensàvem que era un nom bastant adequat a aquest exoplaneta. L'història conta que un peix que va guanyar respecte a tots els altres peixos i el tenen com a referència. És un peix savi, que el tenen com a Déu, ho sap tot, i el somni de tot peix normal és botar a l'aigua i atrevir-se a provar si la llegenda del peix savi era veritat. No era la millor idea, mai ningú s'havia atrevit a sortir, però el Cap Roig va ser el primer que el va animar i ho va aconseguir. Efectivament, en la nostra rondalla hi ha nous personatges, en cas de descobrir nous exoplanetes. Depèn de com sigui aquest exoplaneta posarem un nom o un altre. Com per exemple, si fos un exoplaneta oscur i amb cràters, podríem posar el nom d'en Fos. La constel·lació és tan profunda, oscura i quasi invisible que perfectament podria ser una morena amagada entre les roques. Bé, això ha estat la nostra història dels noms del nostre exoplaneta, la seva constel·lació i la seva estela. Moltes gràcies per escoltar-nos i espero que us hagi agradat. Moltes gràcies. Enhorabona a tots per totes aquestes presentacions que heu fetes. Ara ja poden començar les votacions, però jo primer vos explicaré com ho hem de fer. Heu d'anar a la pàgina web per votar, a la nostra pàgina web, www.esnostrocel.com, i si aneu un poquet per davall del nostre anunci, tenim aquestes dues icones, l'icona que va en el nostre streaming i l'icona que vos permetrà entrar en aquest formulari. Heu de pitjar i ara de moment està tancat, si no vaig errat, però quan els membres del jurat l'obrin veureu això. Aquí tindreu per posar el vostre correu electrònic, heu de tenir una compte de Gmail, si no la teniu tindreu temps per fer-la, i després veureu que heu d'emplenar aquest formulari. Aquest formulari és per triar el grup que més vos ha agradat, el vostre grup predilecte, el segon i el tercer, que més vos han agradat, per ordre. El veureu senyalitzat perquè tindrà la temàtica, el nom del grup té que veure amb la temàtica que han presentat i també tindran el sistema estel·lar que han triat. No podeu fer això, no podeu triar tant la primera com la segona com la tercera les mateixes o repetir-la dues vegades en qualsevol posició. Tampoc no podeu deixar en blanc cap fila. Heu de posar alguna cosa com això, no? Heu de triar 3 opcions diferents. I una vegada ho heu fet emplenat tot, pitjau enviar i vos avisarà que s'ha registrat la vostra proposta. I això és tot. Anem a començar les votacions. Moltes gràcies. Vet aquí que una vegada hi havia un pròsper regne, ple de racons màgics, bressolat per la mà, acaronat pel sol. Malgrat totes les qualitats de la terra diràs i no tornaràs, les tenebres l'amenaçaven. S'ubicava al costat d'una entrada tenebrosa que baixava i baixava fins al cor de l'infern. Per això, dia sí, dia també, els dimonis hi campaven al seu aire i en feien una darrere l'altra. Units contra el poder omnipresent del dimoni, els herois s'embarcaren en una aventura per restablir l'equilibri i el benestar del regne. Ara, les rondalles també es juguen. Iràs i no tornaràs és un joc de taula cooperatiu per entre 2 i 4 jugadors a partir de 12 anys.
Les partides tenen una durada aproximada d'1 hora. Primer, triau una rondalla. Cada jugador ha de triar, també, el seu heroi. Componeu les 20 caselles del mapa, llegiu la primera carta de la rondalla i comenceu a jugar. Durant el torn, els herois podeu fer 2 accions. Després, heu d'agafar una carta de la baralla del dimoni, llegir-la i aplicar-ne els efectes. Les proves de rondalla i els balls amb el dimoni són de diferents tipus. Per superar-los, haureu de tirar els daus de virtut. Cada vegada que perdeu una tirada de virtut, el comptador d'animetes avançarà una posició. Si el comptador arriba a la posició final, el dimoni guanya la partida. Si aconseguiu completar totes les proves de les cartes de rondalla, la guanyareu vosaltres. Dinoludens presenta Infernal, un joc endimoniat. Lucifer ha desaparegut sense deixar rastre. Entre la resta de prínceps infernals s'ha desfermat una lluita ferotge per decidir qui serà el nou rei de l'infern. Teniu el que cal per imposar-vos en aquesta competició diabòlica i usurpar la corona? Infernal és un joc de cartes, ràpid, estratègic, amb un humor satíric i irreverent. És un joc competitiu per entre 2 i 4 jugadors a partir de 8 anys i de 20 minuts de durada. El tron de l'infern t'espera, si t'hi atreveixes.
joc de taula en català que avui us recomano és Iràs i no tornaràs. Estem davant d'un joc de taula cooperatiu on els jugadors assumiu el paper d'herois de les rondalles. Heu d'investigar el mapa, recol·lectar recursos, aconseguir penyores i resoldre els entrebancs que el dimoni us interposa per tal de completar la rondalla i així guanyar la partida. Durant la preparació haureu d'escollir una baralla de cartes d'una rondalla. Aquestes cartes són l'eix central de la partida, determinen la posició al mapa, la història i les proves que han de resoldre els herois. Cada rondalla consta de 3 capítols. En cada capítol els jugadors hauran de resoldre diverses proves. Bé, poden ser entregar recursos, resoldre proves de virtut o una combinació de les dues. Doncs, per complir aquestes proves, els jugadors es tornaran en sentit horari. En cada torn els jugadors podran fer 2 accions. Aquestes accions són explorar, girarem una lloseta inexplorada adjacent al personatge del jugador. Caminar, mourem el fitxer al personatge en una lloseta explorada. Recol·lectar, obtindrem el recurs del tipus indicat en la ubicació on ens trobem. Intercanviar, ens poden intercanviar recursos i o penyores amb els jugadors que estiguin a la mateixa ubicació o que estiguin en una ubicació adjacent. Quan fetes les accions, el jugador activa de robar la primera carta de dimoni i aplicar els seus efectes catastròfics. En tots els casos, els jugadors hauran de fer front a dificultats que poden superar-les llançant els daus de coratge, enginy i seny. Anirem vivint aventures i la partida finalitzarà en fracàs si el comptador d'animetes es troba a la posició final i els jugadors perden una prova de virtut. En canvi, la partida acaba en victòria si els herois completen totes les tasques de les cartes de rondalla. Fins aquí Iràs i no tornaràs, una magnífica recreació de les rondalles mallorquines. Saps què faran enguany pel nostre aniversari? Catalineta, enguany, des del Teatre Principal de Santanyí,
i en streaming, els alumnes de secundària presentaran noves propostes per batejar sistemes estel·lars amb noms de la nostra cultura. Hauran de convèncer el jurat i el vot popular per guanyar un dels premis. I a més, durant el recompte de vots hi haurà diverses actuacions, incloent una lectura de rondalles. A l'hora baixa, des del Bisbe Verger, els més joves escriuran la seva pròpia història estel·lar, en un ambient festiu, evocant la nostra herència rondallística. Després del planetari, dissenyaran la seva missió i construiran el seu propi coet d'aigua que llançaran cap al nostre sistema. Hi haurà premis per categories. Alhora, gaudirem del joc de taula illencs en directe. Ja al capvespre, aprofitarem per observar en les associacions astronòmiques de les illes. Ho farem des de llocs arqueològics, com per exemple a l'Estelaia de Can Jordi, explicant tant el seu significat històric com legendari. Diuen que els gegants són els responsables d'aquell lloc tan meravelloses. I si afegim un sopar típic a l'equació, millor que millor. Què et pareix, Catalineta? Idò bé, ara ja hem tingut un petit descans i les votacions ja se poden tancar. I mentrestant fem el recompte de les votacions, tenim amb nosaltres la Magdalena Gelabert, que és doctora en Filologia Catalana per la Universitat de les Illes Balears. Ella està especialitzada en el món de les rondalles i sobretot en el paper, si no m'equivoc, de la dona amb el recopilatori d'Antoni Alcover. I bé, ella ha estat directora de la institució pública Antoni Alcover, és ara de l'associació cultural dels amics de la institució pública Antoni Alcover, i ens contarà avui un parell de coses del món de les rondalles, però volia dir que ella és autora, ella és escritora, ella és poeta, i enguany ha tret una antologia de poemes que es diu Tots els amors, i a més també és editora. De fet, me va regalar un llibre, que si me deixes faré un petit incís, se diu Àncora o Palanca. I àncora o palanca, ella me va explicar el significat, i si no ho record malament, se referia a que hi ha persones que són com àncores i persones que són com palanques, que t'ajuden, te fan anar per tot, t'ajuden, te mouen. I jo he de dir que la Magdalena Gelabert, amb aquest projecte nostre, sempre ha estat una palanca molt forta, ens ha ajudat des del primer dia, tant per aconseguir batejar na Filet d'Or, també com celebrar tots els aniversaris. Per això demano un fort aplaudiment a la Magdalena Gelabert. El teatre és teu. Sí, Sebastià. Estic molt feliç de poder ser aquí celebrant aquest segon aniversari de na Filet d'Or. I quan jo me plantejava què vos havia de dir, clar, el món de les rondalles és tan immens que jo me podria posar a xerrar ara i xerrar 1 hora i 2 hores i 3 hores i 4 hores i 5 hores i a contar històries i rondalles i el perquè de totes aquestes coses i no acabaria. Per tant, quines coses m'ha prescut a mi que vos faria il·lusió de conèixer d'aquest món? La primera de totes és per què nassos xerrant tot el dia de rondalles i mos interessen tant les rondalles. De fet, hi ha gent de fora que ve i coneix aquest món de la rondallística i de la plet de rondalles de mossèn Alcover, que encara mos diu és que si mossèn Alcover hagués nascut a Noruega, a Suècia, a Anglaterra, berenaríem el dematí de rondalles, dinaríem al migdia de rondalles i soparíem al vespre de rondalles. És a dir, que encara seríem més espantosos amb aquest tresor cultural que mos ha arribat a les mans. Per què mos interessen les rondalles? Per què mos agraden? Per què quan entram a dins aquest món màgic de això era i no era, no mos podem aturar d'escoltar, fins que sabem què li ha passat a en Bernadet o què li ha passat a en Catalineta i com se n'han sortit dels problemes que se troben al llarg del camí. I ens interessa aquest món de les rondalles perquè les rondalles són un poc un mirall
d'allò que nosaltres volem ser. Són una metàfora. Les rondalles no mos enganen. Quan comencen les rondalles ja mos diuen això era i no era. Per tant, ja sabem que entram dins un món irreal. En aquell temps, quan els animals parlaven com les pedres ara, què parlen ara les pedres? No parlen les pedres. Per tant, nosaltres sabem que aquest món no és de veres. Però sí que tot d'una mos identificam en els personatges, en els herois i les heroïnes que hi surten. Per què? Perquè traten valors humans que preocupen a les persones, que els han preocupat des de temps primitius i que els preocuparan sempre. De fet, ja no sé si vosaltres vos hi heu fixat, però les pel·lícules de Disney totes estan basades en rondalles. Què passa? Que quan nosaltres sentim rondalles pensam que només són aquestes històries que ens han arribat dels padrins. Rondalles són narracions breus que sí que han anat arribant de generació en generació i que a altres llocs estan batiats en el nom de conte de fades, Mayhem o altres noms, Fairy Tales en anglès, per exemple, i són aquestes històries que serveixen com una espècie de magma a partir del qual nosaltres anem agafant i anem creant. De fet, les obres de J.K. Rowling, tota aquesta trama d'en Harry Potter que ens agrada tant, està basada en molt de casos en elements que surten de les rondalles celtes. Els germans Grimm també varen recollir de padrins i padrines aquestes històries que després han estat agafades per Disney o per altres companyies per formar pel·lícules, per escriure llibres, novel·les, per fer jocs, el que sigui. És un món fascinant perquè mos hi veiem com a mirall. I com és que mos hi veiem com a mirall? Perquè conten què passa a dins la vida de les persones, tant per bé com per mal. És a dir, nosaltres naixem a dins d'una família amb unes circumstàncies i llavors es va passant el temps i quan començam a ser adolescents, com vosaltres ara, necessitam canviar, sortir de casa nostra, o perquè hi ha una problemàtica o perquè simplement volem anar a cercar món, a cercar coses que ens emocionin, que ens entusiasmin. Començam a tenir ganes d'estimar. Per això en Bernadette de l'amor a les tres taronges, la fada li diu, per fat i fat que la meva mare m'ha comanat i un punt més que el que ara diré si hi veritat, que no tinguis conhort fins que haguis trobat l'amor de les tres taronges. Com és que li diu quan tingui 14 anys, 15 anys, 16 anys? Perquè és quan nosaltres despertam i tenim moltes ganes d'estimar persones. Evidentment, l'amor no és exclusiu de la vostra edat. Les persones grans també s'enamoren, també s'estimen, també se beuen a les rondalles. Que això, un dels errors és pensar que les rondalles només són per infants. No és així. A les rondalles hi ha adulteris. En Joanet d'Alonso és el fill d'una joveneta i un os que està tancat a dins una cova. Això no fa mal a un infant, però sí que un que és més gran comença a pensar coses que no havia pensat quan sentia aquesta història i era petit. De fet, hi ha rondalles que són molt emblemàtiques i que de qualque manera han marcat la vida del nostre poble i que segur que coneixeu. Per exemple, la Flor Romanial. La Flor Romanial, que explica la història d'aquests tres germans, fills de rei, un rei malalt, hi ha malaltia dins el nostre món, i els tres germans competeixen pel tron. És a dir, que hi ha una lluita de poder entre els tres germans. I n'hi ha un de germà que mata l'altre per voler tenir aquest poder. Haurà de cercar aquest germà petit estratègies. I quines són aquestes estratègies? Primer, la bona persona, alliberar l'àguila, per volar damunt l'àguila per aconseguir aquesta flor romanial que el retornarà a la vida i que el durà cap en el camí que li toca, que és un camí de bondat. Què passa amb aquestes històries? Que mos en revolten i mos acompanyen, com ara ho fa també na Filet d'Or, aquesta rondalla que dona nom a aquesta estrella i na Catalineta, que és aquest exoplaneta, ja formen part del nostre imaginari. Ja coneixem aquesta serp màgica i sabeu un poquet aquesta història, perquè segur que la vos han contada i si no ja la vos conto una mica. Na Catalineta un dia anava a escola, anava a l'institut, anava a escola, i va trobar una cordeta de color daurat i la va agafar i la va posar dins la seva maleta. I quan va arribar a l'escola
la mestra li va dir: i què has agafat? Ai, mireu, senyora mestra, que tenc un cordonet dorat. Un cordonet? Això és una serp, tira-la tot d'una. La Catalina te la va tirar, vos pareix? No, si no, no hi hauria història. Què va passar? Que va guardar aquesta serpeteta i li va donar amor, la va estimar, la va alimentar. I aquesta serpeteta la va anar acompanyant al llarg de tota la vida. Fins que va tenir 7 anys. Perquè diuen les rondalles que en els 7 anys els serps de Mallorca s'han d'embarcar i se n'han d'anar fora a Mallorca. I quan va tenir 7 anys aquesta serp, va haver de partir. És a dir, això també simbòlicament vol dir moltes coses. Vol dir que no poden ser tota la vida infants. Vosaltres ja no ho sou, esteu entremig. Començau a ser persones adultes. Heu de canviar la mirada i veure el món d'una altra manera, com va fer també en Catalineta. Aquesta serpeteta, tanmateix, va haver de fer el seu camí. Vosaltres fareu el vostre camí. El camí que trieu i el camí que les circumstàncies vos posaran a davant. I la serp se va embarcar. I en Catalineta va tenir un disgust molt gros. I com que hi havia aquesta relació d'amor entre la serp i la Catalineta, que era això, la nineta dels seus ulls, que ella protegia, i aquesta serp li va donar una sèrie de dons, perquè ella s'havia portat bé. A dins la vida, quan nosaltres fem les coses bé, un dia o l'altre la vida mos ho torna. Si fem les coses malament, també mos ho torna, tant si mos agrada com si no mos agrada. Si nosaltres començam el dia molt contents i molt contentes i mos anem a l'escola o a la feina i deim bon dia amb un somriure, la persona que tenim a davant difícilment mos pegarà una cosa o mos traurà la llengua, també mos dirà bon dia. En canvi, si nosaltres hi anem enfadades, enfadats, en la maleta, nitos perquè no han dormit bé i malhumorats, la persona que mos rep per aquest efecte mirall també mos tractarà com nosaltres l'hem tractat a ell. A la vida passa exactament això. I la Catalineta rep aquests 3 dons de la serp. Les sabeu en aquests dons? Qualcú les sap? Quins són els dons que li dona? Quan se renta la cara, a dins l'aigua de la ribella o d'allà on és, apareix una capa d'or, un pa d'or. Li dona aquest do. Cada vegada que te rentis la cara, aquesta aigua tornarà d'or. Cada vegada que te pentinis, del teu cabellet sortiran perles i diamants, perles i diamants. I així passa. Cada vegada que en Catalineta se renta la cara, se converteix en bo, i cada vegada que se pentina surten perles i diamants. Això també és molt simbòlic, que vol dir que ella fa les coses bé i tot el que ella toca i torna cosa bona. Si nosaltres estem contents i fem les coses bé, i anem amb bondat i amb amistat i donam, això mos torna en coses bones. I aquest és un exemple molt bo de na Filet d'Or. Passen moltes coses en aquesta rondalla. Hi ha aquesta part bona i també hi ha una part d'enveja molt considerable. És a dir, na Catalineta tria 2 amigues, les seves 2 millors amigues perquè l'acompanyin cap a Palau, perquè el rei se vol casar amb ella. I què fan aquestes amigues? S'enveja, els menja per de dins. Qui és que no ha tingut enveja qualque dia? Tots n'han tingut qualque dia, però l'han d'intentar articular i llevar, perquè l'enveja no és mai bona i mos du a males conseqüències. Això les rondalles sempre acaben bé, els bons surten molt feliços i els dolents i les dolentes en surten molt mal parats. I d'aquestes 2 amigues, aparentment les millors amigues, li treuen els ulls a la Catalineta i la deixen tirada dins un bosc. Gràcies a Déu que passa un homonet, que és bona persona, la s'endú que seva i la cuida. La seva dona és molt malhumorada d'aquest home. I quan veu que arriba la Catalineta sense ulls, el renya. Ara havies de dur aquesta lota, ara l'havies de dur que nostra, i no mos bastes menjar, i ara l'haurem de compartir. Què passa? Que com que la Catalineta és bona persona i és bona nina, quan se renta la cara i quan se pentina, comencen a aparèixer perles i diamants i per molt malhumorada que fos aquesta dona, què vos pareix? Que no li va entrar per su i entrat, la Catalineta, carregada d'or i de perles i diamants. És a dir, aquesta bona actitud i aquesta bondat fa que després sigui molt ben acollida per aquesta família i recuperi la vista, evidentment amb una estratègia de la serp que torna, li dona bons consells a aquest home que guarda la Catalineta, i en el final totes les peces encaixen
i tornen en el seu lloc. I la Catalineta ocupa el seu lloc com a reina i les dolentes a les coes de 4 cavalls o a la Sangola i la mà o se'n van a la torre d'un molí com passa en el germà d'en Bernadet de la Flor Romanial. Les rondalles donen aquests missatges i per això són tan atractives per nosaltres, per això impregnen les nostres vides i al final què fan? Que aprenguem moltes coses, que ens puguem divertir i sobretot que puguem ser persones més assenyades i molt més feliços. O sigui que, en principi, aquest seria el missatge que jo me feia ganes compartir amb vosaltres. Després, si me diuen, Sebastià, que tens 5 minuts més, vos diré que què vos agrada? Vos agradi el que vos agradi és a les rondalles. A les rondalles és tot, bo i dolent. Vos agraden les rondalles de la mà? I la mare balaneta, els 3 patrons. Voleu una rondalla que sigui de dones intel·ligents? Llegiu una espardanyeta. És divertidíssima. És una nina molt enginyosa, que el rei li comença a fer animalades, però ella se'n surt i n'hi fa encara de més grosses. Voleu joc d'enginy? Llegiu la filla d'Escarboneret, que cada paraula que diu és com un enigma. I el rei, que és un poc entabanat, no n'endivina cap, fins que ella li diu com han d'anar les coses i de quina manera s'interpreten aquests enigmes que ella ha posat a damunt la taula. Voleu interculturalitat? I l'hermosura del món. Hi ha un rei cristià entabanat i xerec i un senyor moro molt llest i bona persona que van junts a cercar aquesta hermosura del món i la troben. Voleu anar per la muntanya? I hi ha rondalles que estan situades en el Tossal Vers. Voleu el camí des de Palma fins a Manacor, que és la meva ciutat? I una lota de xondida, que hi ha el senyor rei i son pare, i arriben fins a Manacor i fan tot el camí. És a dir, a les rondalles hi trobareu aventura, hi trobareu diversió, hi trobareu animals, hi trobareu persones bones i dolentes, hi trobareu allò que vosaltres sou, perquè al final les rondalles fan aquest efecte metafòric de mirall, vos veureu a vosaltres mateixos i vos divertireu molt i segur que vos ajuden a ser persones més arrelades, que és molt necessari, perquè si no arrelam a la terra que mos acull, tombam, els arbres sense arrels tomben, és molt necessari que estimem les nostres coses, la llengua, les rondalles, les tradicions, perquè això ens fa més persones i més feliços i també ens ajuda a poder anar per endavant amb un dia a dia més divertit, més amable i més compartit amb tothom. I res, moltes gràcies per aquesta oportunitat i visca el nostre cel, que puguem celebrar molt d'anys aquest aniversari. Gràcies, Sebastià. Ha estat un plaer sentir-te. I res, després d'aquesta meravellosa reflexió de les rondalles, inclosa en el filet d'or, volem celebrar una altra fita. No sé si coneixeu els teleots, són la cultura teleòtica és un poc els nostres avantpassats i tenim qualcú que ens xerrarà d'ells. Vos vull presentar a Irene Riudavets. Irene és llicenciada en Història per la Universitat de Barcelona, està especialitzada en l'antic Egipte i ara s'està doctorant a la vegada que fa gestió cultural en el Consell Insular de Menorca en recintes de taula. Ella s'ocupa de jaciments arqueològics, diversos jaciments arqueològics de Menorca i és sòcia fundadora de Nurarc, que és ella i la seva sòcia i tots els que ens donen suport des de bé al principi de la nostra aventura. I res, ella també és descobridora del que se diu el solstici teleòtic, almenys jo li dic el solstici teleòtic, no sé si ho dic massa, si ho dic malament, però bé, ens en xerrarà un poc ara. Moltes gràcies, Irene, el teatre és teu. Els firmaments del que xerrarem avui. Jo m'agradaria compartir una presentació perquè sigui més visual
El que vos venc a presentar avui, a xerrar una miqueta, és sobre el que ja us ha anunciat en Sebastià, que és el solstici talaiòtic. En concret, a l'illa de Menorca, que realment tenim una prehistòria que és bastant similar a la que teniu a Mallorca. I el que venc a que entengueu un poc és que mirar el cel avui en dia ja no feim tant, però gràcies a aquestes iniciatives com la del nostre cel s'està recuperant una miqueta, no? Això d'alçar la vista, mirar les estrelles, mirar el firmament i que el nostre cap munti històries i entengui tota aquesta infinitat, no? Els talaiòtics, el món prehistòric, també ho feien. Ho feien i molt més del que ho feim ara. I utilitzaven els astres per les seves necessitats. Algunes de les seves necessitats relacionades amb els astres seria, per exemple, l'ordenació de l'espai i del temps. Muntaven el calendari a partir del cel, de les estacions, dels pas de les estacions. Les estacions eren les mateixes i, mentre anava passant, ells anaven veient com canviava no només el que passava a dalt, sinó també el que passava a baix. I, siguent una societat com la que era la prehistòria de les illes, en base en la ramaderia i en l'agricultura, aquest calendari marcava fites importants, que bàsicament seran les celebracions que després nosaltres podem veure que feien en els seus temples. Gràcies al cel també podien preveure coses, podien preveure quan passarien segons quines coses, i també se podien muntar tot un sistema religiós. Els seus déus podien provenir del cel, d'aquestes estrelles, d'aquests astres, no? Moltes vegades pensam que algunes civilitzacions tenien com a déu principal el sol, alguns també el sol, la lluna i altres planetes que també sabien veure en aquells moments, no? Doncs aquest cel influenciava molt la vida d'aquests prehistòrics, dels talaiòtics. A Menorca han fet un descobriment recentment, en el qual en Sebastià també hi està molt implicat, i és el que també us vull transmetre avui. Està molt relacionat amb el tema dels solsticis, el solstici talaiòtic, que és el que bàsicament se celebrava en aquesta època. Els solsticis sabeu que es produeixen per els diversos moviments de la Terra. Hi ha el moviment de traslació de la Terra al voltant del Sol, però després també la Terra fa altres moviments com els de rotació, que seria com els dies, i després també tindríem altres moviments diferents que fan que no sempre vegem el mateix en el cel ni en el mateix lloc. Per tant, durant l'any, el Sol no sempre el veiem a la mateixa alçada. Durant l'estiu, el Sol arriba a la seva màxima alçada i, per tant, ha de fer un recorregut més llarg i els dies són més llargs. En l'hivern, els dies s'han acurçat el màxim i el dia del solstici d'hivern és el dia més curt de l'any, perquè el Sol ha de transcórrer menys espai. Des de la nostra perspectiva d'on som, d'acord? Tots els talaiòtics ho dominaven i ho empraven, d'acord? La prehistòria de Menorca, que és bastant similar, com hem dit abans, a la de Mallorca, però a Menorca tenim alguns monuments que són exclusius que no els podreu veure a la vostra illa. Hauríeu de venir aquí a visitar-los, esteu tots convidats. Alguns d'aquests monuments són les navetes funeràries, segurament tots coneixeu la naveta d'Estudons, els talaiots, que sí que és bé que a Mallorca teniu talaiots, però a Menorca en tenim de diferents. També són torres, tenen el mateix nom, però probablement les funcions serien un poc més diverses. Després tenim aquestes cases circulars tan grans que tenim en aquesta imatge d'aquí. Són cases molt grosses, molt monumentals, fetes de pedres i serien també molt similars en forma a el que són els recintes de taula. Els recintes de taula són santuaris. Aquests sí que són totalment exclusius de Menorca, no els trobareu a cap altra banda del món. I els comencen a construir cap a final de la prehistòria de l'illa. Segur que tots coneixeu el que són les taules, on heu vist alguna, encara que sigui en fotografia. Són aquestes grans tes monumentals, de les quals a Menorca mos en queden aquestes 7 en peu, però n'hi havia més, n'hi havia una trentena.
I aquestes grans tes es situen aproximadament en el centre d'un edifici religiós que seria el temple, seria el santuari despoblat. I heu d'imaginar que aquestes tes tindrien una simbologia, segur, perquè a més són enormes. Algunes d'elles tenen fins a 5 metres o sobrepassen els 5 metres d'alçada. Per tant, imagineu si són monumentals. Les fotos realment no en fan justícia. I tot això, tot aquest santuari, estaria cobert. Per un sostre. Per tant, tindríem un espai en el qual tu entraries i podries realitzar rituals relacionats amb les divinitats que tenien aquests talaiòtics. El recinte de taula que nosaltres hem estudiat i en el qual hem pogut documentar aquesta fita del solstici d'hivern, en concret, es diu recinte de taula oest de Sona Cassana, Sona Cassana és el nom del jaciment, i conserva aquest edifici que està bastant ben conservat respecte a altres que tinguem a Silla. El que passa que la taula en si, que seria això que us he posat aquí, realment no té la part de dalt, el que seria la pedra superior, la pedra capitell, que s'ha perdut, que és el recinte de taula en el qual hem pogut documentar aquest fenomen del solstici d'hivern i deia que li faltava el capitell. Us heu d'imaginar que aquí dalt, aquesta pedra més allargada, dalt de tot tindria una pedra amb horitzontal, que seria el capitell i formaria la taula sencera. Què s'hi feia dins els recintes de taula? Com sabem que celebraven coses? Gràcies a l'arqueologia, gràcies a les excavacions arqueològiques que ens han permès recuperar objectes com els que veus aquí. Aquí tenim, per exemple, veus aquí una àmfora de vi que provenia d'Eivissa, perquè a Eivissa no tenim el món talaiòtic, tenim els púnics, que són una altra civilització, que ens introdueixen tant a Mallorca com a Menorca el vi. Els talaiòtics, quan descobreixen el vi, ja no hi ha volta enrere i els hi agrada i l'empren i l'utilitzaran també en les seves celebracions. I el vi es transporta amb aquestes grans àmfores, que són molt grosses, fan 1 metre i pico d'alçada, i en trobam en grans quantitats dins de recintes de taula. També trobam jarretes, trobam vasos com aquest tan decorat que es diu de fons alt, que segurament s'utilitzarien en moments de festivitat, tant de festivitat alegre com també de festivitats més tristes, com per exemple un funeral. Són vasos molt relacionats amb aquests tipus de rituals, no els trobes a les cases. Després que trobam també? Trobam grans quantitats, però no us imagineu, muntanyes de restes d'animals que han estat sacrificats i consumits. Aquí us he posat 2 fotografies baix de conjunts d'aquests ossos, tal qual com ens trobam quan estem excavant els recintes de taula. De fet, a la segona imatge, enmig es veu un poc malament perquè així és de ferro i està un poc oxidat i es confon el color amb la terra, però hi ha un guinevet. Aquest guinevet és de l'època talaiòtica i s'hauria utilitzat per sacrificar els animals i també esquarterar-los per poder-los repartir i menjar dins aquestes festivitats que s'adurien a terme dins aquests temples. Quins animals sacrifiquen? Doncs els que tenen els típics animals de granja, que serien la cabra, l'ovella, el porc i la vaca. No tenien altres animals més que aquests. No tenien, per exemple, gallines o altres que se us puguin ocórrer, sinó que aquests són els que ells utilitzen i els que ells tenen. Els déus, a quins déus adoren aquesta cultura talaiòtica? A Mallorca, per exemple, teniu els bous de Costitx, molt coneguts, que es van trobar també als voltants d'un santuari que no és un recinte de taula perquè no té taula, només es troben a Menorca. Però dins d'aquest mateix món, a Menorca hi trobaríem també altres figures també relacionades amb divinitats, com per exemple el brau, també tenim el toro de bronze, un toro molt més petitó que els braus de Costitx, i altres divinitats també femenines, com la deessa Tanit, que seria una deessa que vindria d'aquests púnics que hem xerrat, d'aquests eivissencs, d'aquesta gent que
navega i va exportant diferents materials com el vi o també, per què no, les divinitats. Aquesta deessa femenina està molt relacionada amb l'agricultura. I després a Menorca també tenim una figureta molt especial, que segur que l'heu vist en algun moment, que és Imhotep, que és una figureta que es troba també dins d'un recinte de taula i prové d'Egipte. Sona Cassana. Sona Cassana és aquest jaciment que us he comentat, que és on hem pogut observar un fenomen molt especial relacionat amb el cel i amb el solstici. Aquí tindríeu una imatge, un vídeo, espero que reprodueixi bé aquest vídeo, on tenim una imatge global del que és el jaciment de Sona Cassana amb els dos grans talaiots, el recinte de taula, que és el que es veu enmig ara mateix, i està aferrat en aquest talaiot més gros, i després altres estructures que veus davant, que serien cases, altres edificis, i estan tots integrats dins aquest paisatge rural menorquí. Aquesta imatge segur que a Mallorca la teniu també bastant vista en general, no? Aquest camp amb parets seques i monuments. Aquí tenim la façana de recinte de taula i en un moment donat ens vam donar compte que aquest recinte de taula es conservava molt bé. Tenia els murs bastant alts, cosa que no és habitual, i en concret a la façana hi havia aquest foradet d'aquí, que podríem haver pensat que és que hi faltava una pedra, però si anàvem dins, o sigui, aquí tenim una imatge de fora i de dins, veiem que era com una mena de tub, com una mena de tub que travessava aquest mur, i vam pensar, potser això podria tenir a veure amb alguna cosa feta a posta. I el que vam fer va ser intentar esbrinar si algun moviment d'algun astre podia coincidir en algun moment de l'any amb alçada amb aquesta finestra. Aquí tenim una imatge de recinte de taula vista des de dalt i l'espai que ens interessa és aquest d'aquí. La finestra seria en aquesta banda d'escat de cantó de l'esquerra i a la finestra es trobaria travessant aquest mur d'aquí. Per recrear l'ambient del recinte de taula, el que vam fer va ser cobrir el recinte. Us he dit abans que els recintes segurament tenien sostre, que ara ha desaparegut perquè els sostres estaven fets de matèria orgànica que s'ha podrit i no s'ha conservat fins avui en dia, però se mos va ocórrer fer un sostre fals, amb lona. Per què? Perquè gràcies tant a en Sebastià com a altres companys vam poder esbrinar també amb l'ajut d'aplicacions mòbils, sobretot amb una aplicació molt xula que es diu Photopills, que justament hi havia una època de l'any en concret que el sol es situava a la mateixa alçada cap al migdia, un moment molt concret del dia i de l'any, cap al migdia a la mateixa alçada que aquesta finestreta. Clar, el sol, el raig, incideix no de forma recta ni perpendicular, sinó que té un angle, i aquesta finestreta tenia el mateix angle que aquest raig de sol. Per tant, no podia ser una coincidència. Aquesta aplicació, també, Photopills, ens va indicar que aquest moment de l'any era cap al 20 i alguna de desembre. I vam dir, ja ho tenim. Això significa que el sol es situa en aquesta alçada aposta per celebrar el solstici d'hivern. És a dir, que els talaiòtics van dissenyar aquesta finestra aposta perquè el sol entrés dins del recinte de taula de forma directa aquest dia de l'any. I això és el que vam poder documentar un 21 de desembre, fa ja uns quants anyats, va ser el 2020 en concret, 2020, ho vam poder publicar i anunciar un parell d'anys més tard, però vam poder enregistrar aquesta entrada de raig de sol, que és bastant espectacular, i es produeix això cap al migdia del dia del solstici d'hivern. Ara us poso el vídeo, és un vídeo en timelapse, això dura una hora més o manco, poquet més d'una hora, però clar, el vídeo d'una hora seria massa llarg i no tenim temps ni tampoc ganes d'estar aquí una hora davant mirant un raig de sol. Per tant, en 15 segons podeu veure
com el raig de sol va transitant per dins del recinte de taula fins que desapareix. Perquè aquest raig de sol no incideix directament a la taula, incideix a un lloc concret que és on s'han trobat aquestes figures de déus que us he comentat abans. Per tant, aquestes figures no es troben relacionades directament amb la taula, que seria l'element central, sinó que es troben a una mena com de capella, i aquest raig de sol el que faria seria com a incidir i tocar aquestes divinitats o les ofrenes que posarien aquesta gent per aquestes divinitats i, fent un símil, per entendre mot, seria com qui les beneeix. Això podria significar, no ho sabem, però que el sol podria haver estat una divinitat també talaiòtica, una divinitat molt important que seria la que tocaria i beneiria, repetint aquest símil, les divinitats que podria tenir cada poble en el seu recinte de taula. I aquest fenomen és el que vam poder observar i ja podem dir de forma evident que els talaiòtics, almenys els menorquins, celebraven el solstici d'hivern, que és aquesta festa que avui en dia també seguim celebrant, que és a finals de desembre i que seria per nosaltres el Nadal. D'acord? Ells no celebraven Nadal, no eren cristians, però celebraven aquest moment de l'any tan especial. D'acord? I això seria un poc el que us venia a contar. Espero que us hagi agradat i espero que us hagi fet ganes venir a Menorca a veure aquests recintes de taula. Com us he dit, esteu tots convidats i des de l'Agència Menorca Talaiòtica, el Consell Insular i aquí estarem encantats de rebre-vos i explicar-vos en el puesto tot el que sabem d'aquesta cultura que tenim aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Irene. No sé si encara ens sents. Te sent. Perfecte. Moltes gràcies per la teva xerrada. Me va agradar molt quan me vas contar realment quan vas veure la finestreta, perquè què feies exactament? Si no recordo malament, si vols, jo me'n recordo el que me vas dir. O sigui, anaves caminant per allà i vaig dir, això té bona pinta, té aquesta inclinació, diríem, que pot significar que és una espècie d'observatori. Me'n recordo que van fer tota aquesta feina, a veure si estaven mirant una estrella en concret o si era el sol i tal. I va estar bé. Moltes gràcies per tota aquesta xerrada instructiva i seguim endavant. Gràcies. Encantada. Molt bé, ha arribat l'hora de l'entrega de premis. Vos tornaré a presentar en Albert Domingo Guerau del Centre d'Astrobiologia i n'Amèlia Ortiz Gil de la Universitat de València. Moltes gràcies per ser aquí. També tenim en Marc Cantallots, que és un dels creadors de Dino Ludens, l'editorial que té Iràs i no tornaràs, té Cerca qui cerca i Infernal, que són 3 jocs de les Illes Balears i també molt divertits, que heu de provar avui a hora baixa si veniu a el Bisbe Verger. També allà, si s'apropa, per favor, tenim en Mateu Nadal, el regidor de Cultura de Santanyí. Un aplaudiment, per favor. Sí. Moltes gràcies. I ells faran l'entrega de premis d'enguany, que tenim 3 categories diferents, ja ho sabeu. Tenim la menció artística, que els premis que rebran els alumnes són un paquet de... són aïllats. El joc de les Illes Balears tenim Iràs i no tornaràs, que és un joc de rondalles mallorquines. I el Cerca qui cerca, que és un joc de memòria també relacionat amb els personatges de les illes. Si no recordo malament, la menció artística és la primera de totes.
Llavors, per favor, Albert, si ens vols contar un poc com han anat la decisió del jurat i tot, és teu. Si vols, Sebastià, com que no he pogut entrar abans, primer Amèlia també dirà unes paraules sobre les propostes que crec que anant bé de temps, més o menys, no? No anant molt malament. Anant bé. I doncs Amèlia és qui ara dirà un poc com han anat les propostes. No, bé, solament volia dir que les propostes d'enguany són molt variades i algunes són de molta qualitat i en nom del jurat vull donar l'enhorabona a tots els equips que han participat. S'han proposat noms que reflecteixen la gran riquesa que té la cultura balear i per al jurat valorar les propostes ha suposat un apassionant viatge pel paisatge cultural de les illes, molt gratificant, molt inspirador. No ha estat fàcil fer la selecció final. I si voleu, anuncio ja els premis de la menció artística. Recordar una mica el que valorem en la menció artística, que és una justificació que sigui molt creativa de la proposta en si, així com també manifestacions artístiques que els hem considerat excepcionals. Ja, doncs, Amèlia, si vols donar la classificació que hem fet, que hem votat nosaltres els membres del jurat. Ha estat una classificació molt renyida, sobretot el segon i tercer premis, que hem tingut un empat. Els grups que han estat premiats han estat a Ceuta i Romanials. I el primer premi de la menció artística és, segons el jurat, és per a Exoblauets. Per favor, si se volen acostar els representants d'Exoblauets, tenim a la directora pedagògica de l'Escola de Lluc, per allà millor, per si no... La presentació, sí. Si tu dones la votació, si te vol donar... Per als teus alumnes tindrem el conjunt de... Ja ho diré, els jocs de les Illes Balears i per als teus 4 alumnes, que ara no recordo el seu nom, si vol dir qualque paraula en el seu nom, ara el teatre és teu, si vols comentar. Bé, sí, aquí se sent bé. És una llàstima que no hi puguin ser aquí perquè puguin valorar tots els esforços que han fet, però estem molt contents i bé, la veritat que poder tornar també amb un premi els farà molt contents. Són de gira per Barcelona, són a Tarragona i ho fan hores han aterrat. Moltes gràcies. I doncs bé, ara tenim la menció científica. Si voleu, Albert i Amèlia, fer qualque comentari, ara és el moment. Sí, doncs recordar que la menció científica el que valorem és que científicament hagin vist que té una justificació molt rigorosa, així com també que al darrere de la proposta en si veiem un treball de recerca científica destacat, fins i tot més enllà del que inicialment un podria esperar d'aquest concurs. I per tant, també si n'Amèlia dona els 3 primers classificats. Molt bé. Doncs el tercer premi va per a Ceuta. Els hi donem els binoculats, sí. El segon premi va a Exoblauets. I els guanyadors de la menció científica, el primer premi és per a Astrobalears. Això és per vosaltres, i en queda un més. Opa, perdona, Marc. Sí. És que això està un poc massa embat.
així, i així tenim més. Sí. Astres Balears, com vos sentiu? Us voleu dir qualque cosa? Molt bé i moltes gràcies. Enhorabona. Molt bé. I ara estem pendents de la votació popular, ja sabeu, vosaltres heu votat i el jurat ha duit el recompte de vots. Estàu preparats per veure qui serà el grup premiat. També farem una petita classificació, diguem, els 3 primers premis, supos, les 3 primeres posicions. Així que tot vostre. Molt bé. Aquesta vegada me toca jo, idò, donar resultats. Doncs bé, hi ha hagut molts de vots, més de 400 votacions, i si començam pel tercer classificat, el tercer classificat ha anat als pescadors. Les 2 primeres posicions han estat molt, però que molt renyides, i fins només als últims moments de tancar la votació anaven canviant de posicions, així que el segon classificat ha estat per Trinxet. I finalment, el qui s'endú el premi en el primer lloc és Astres Balears. Pugeu, que també heu de rebre un altre premi. El primer premi, com podeu veure, és el conjunt de les rondalles mallorquines, una col·lecció completa dels 24 toms. Enhorabona en el grup. I en aquest temps que heu pujat i tornat a pujar, heu pensat algun discurs que donar... Enhorabona, sí. Moltes gràcies, una altra vegada. Enhorabona. I doncs res, moltes gràcies a tots per estar aquí. Espero que hagueu disfrutat d'aquesta tercera edició del concurs Nostre Cel. Vull donar uns agraïments a tots els nostres patrocinadors, que com podeu veure hi ha l'Ajuntament de Santanyí, que ens ha donat tot el suport, i també tenim diverses associacions tant culturals com astronòmiques, i també a tots els membres del jurat que han invertit el seu temps, també en el professorat i a tots els alumnes que sense vosaltres no podríem fer aquest concurs. Moltes gràcies i esperant que vos vegem avui a la baixa i avui a la nit, recordeu que tenim totes aquestes activitats. Gràcies a tots.